Vaig a fer-vos un inventari d'algunes espècies que tenim aquí. Això és un Quercus fagineu, un roure valencià. Això és una blada, un Acer opalus. Això és un tiler. Això és un roure català, un Quercus cerroides. Aquest és l'únic de tot aquest lloc que està posat de gla, no està trasplantat, sinó que és una gla sembrada directament. Cosa bastant difícil dintre del verger. Hi ha el roure de garrilla, que és un altre Quercus cerroides. Aquí aquesta part encara no l'he netejat, perquè veieu quin és l'aspecte silvestre del laberint. Aquí tenim un altre Quercus cerroides. Aquest és un exemplar que té unes fulles molt especials, una mica pirenaica.